repetir bastante y no sabemos si eso traería consecuencias de otro tipo de, no sé, o de enfermedades relacionadas con los ojos o no. Pues atenció Laura, que el doctor te ho aclarís, molt atenta, perquè en la teua quida de l'hem seleccionat, perquè porta un parell d'idees que volem remarcar. Doctor Belda. Bueno, la primera d'elles és que no té res que veure la tensió arterial en la tensió ocular. Això crec que és molt important que quede clar. Una persona pot ser hipertensa arterial i no té per què tindre també la tensió de la vista elevada o al revés. No estan relacionades una cosa amb l'altra. La gent pensa que tensió, jo sé que tinc tensió, però tens tensió a la vista o tens tensió arterial, que són dues coses diferents. I la segona cosa que jo crec que també és molt important és el tema dels derrames. Els derrames són derrames produïts perquè, efectivament, per la tensió arterial, els capilars de la conjuntiva, la part de fora de l'ull, la part més blanqueta, tenen molta facilitat per, en una pujadeta de tensió, trencar-se i fer un derramet que està localitzat i que no sol tindre ninguna importància. Doctor, que això mos passa de vegades, inclús estiguent en el quarto de bany, o d'haver estornudat o d'haver tossit, se mos fica l'ull roig, o mos alcem un matí, això passa algo? No passa absolutament res, n'hi ha que tindre molta tranquil·litat, encara que és molt escandalós, i el primer que et dirà la gent i les amigues quan te vegin és ves corregint a l'oculista perquè segur que te passa alguna cosa a la vista, no té importància. I conseqüències per a la vista ninguna, perquè com t'ha dit el doctor, l'ull té compartiments i això de ta mare, el derrame ocorreix fora, per tant no pot mai danyar a la retina. No obstant, si li passa en repetició, revisar aquesta tensió arterial perquè ahí sí que n'hi ha relació. Les pujadetes de tensió poden provocar aquest tipus d'hipofagma, que és la... Hipofagma o hemorràgia subconjuntival. Molt bé. Parlem de glaucoma, d'augment de la tensió ocular, i t'hem dit que això és una cosa que convé revisar periòdicament. De seguida el doctor mos dirà com i quan, però abans jo crec que seria bona idea, doctor, per tal d'ensenyar que per a medir la tensió ocular no fan falta proves ni doloroses ni especialment traumàtiques, que es traslladarà al nostre CDDemos. Ahí està esperant el doctor Belda, una amiga del públic, Pepita. El doctor va a prendre-li la tensió ocular, però també mos ensenyarà una cosa importantíssima, a ficar-mos les gotes. Si tenim glaucoma, és importantíssim que mos fiquem les gotes correctament, si no, no fan el seu efecte. Quan vulgui, doctor Belda. Molt bé, doncs el que anem a fer ara és prendre-li l'atenció a aquesta dona i anem a utilitzar un tonòmetre. Este tonòmetre és un tonòmetre manual, és un tonòmetre molt pràctic perquè podem portar-lo a la consulta, podem portar-lo a una habitació on està un malalt ingressat, podem portar-lo a qualsevol llit o de forma ambulatòria. El tipus de tonometria que anem a fer es diu una tonometria de rebote i utilitza una boleta, que és aquesta que tenim ací. Aquesta boleta el que farà és contactar en l'ull a molta velocitat, el malalt no nota absolutament res i no fa falta ni siquiera anestèsia, no és precís ni posar-li anestèsia per a fer-ho. Anem a carregar la boleta en l'aparell. Ja la tenim carregat, ara ja no cau. I anem a prendre-li l'atenció a... com li diuen? Pepita. A Pepita. Pepita, té que mirar davant, sense menejar-se, miren davant, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, i ja és l'última, molt bé. Doncs Pepita, que en aquest cas, si podem veure-ho així, tindríem que la tensió de Pepita és de 25, és una tensió que està una miqueta elevada i jo crec que a Pepita li hauria de recomanar-li que anara a l'oculista perquè li valorara això. Normalment la tensió fins a 21 es considera normal, per damunt de 21 és convenient fer-se una revisioneta a veure si poguera tindre importància, que potser tampoc la té. Una altra cosa important és que quasi tots els malalts que tenen tensió ocular necessiten utilitzar gotes i l'ús de les gotes és molt important, com es té que fer. I com es té que fer? Doncs el malalt, quan li fiquem la goteta, anem a agarrar una gasseta perquè no tinga ningú problemeta, això és una llàgrima artificial, no és ninguna gota en medicament, i anem a ensenyar com es posa una goteta. El normal és fer mirar al malalt amunt, mireu, amunt, baixant un poquet el parpell, i tal com baixem el parpell, fem un foraet o un huequet ahí en la conjuntiva. En aquest foret és on hi ha que posar la gota, mirem amunt, Paquita, molt bé, està fent-ho molt bé, i ficarem la goteta justeta d'ahir. Ara el que li demanem al malalt és que tanqui l'ullet i s'apreti un poquetet així en el llagrimal, en el ditet, aixina.
D'aquesta manera, el que fem és que la gota es queda en l'ull. D'alguna forma fem que l'efecte es quedi en l'ull i no s'absorbisca de forma sistèmica, no passi al cos. I podem evitar d'aquesta forma els efectes secundaris que poden tindre totes aquestes gotes, que totes les gotes de la tensió poden afectar el cor, els pulmons, i podem evitar aquestes reaccions que no són desitjades per a aquest tractament. Gràcies, doctor Vela, gràcies també, Pepita. Ens quedava Anna de Alcoi, tenia una miopia alta, una miopia magna, i havia tingut com a complicació un despreniment de retina. És algo prou corrent. Anem a veure com se soluciona. Pues la cirugía del desprendimiento de retina está indicada normalmente cuando hay desgarros retinianos asociados al levantamiento o desprendimiento de la retina, que es producido porque el fluido, el líquido que hay dentro del ojo, se mete a través del desgarro y levanta esa capa que es la retina. La cirugía para la reparación de los desprendimientos de retina puede ser de dos maneras, que en ocasiones van aisladas o conjuntamente, las dos, en un acto quirúrgico. Una de ellas es la cirugía clásica, que consiste en la colocación de unas bandas o esplantes, bien de silicona o de otros materiales, que se suturan a la parte externa del ojo. Y su función es aproximar las paredes del ojo a la retina. O en otros casos hay que asociarlas a una vitrectomía. La vitrectomía consiste en comerse el vitreo, que es el gel que está dentro del ojo del paciente, que en muchas ocasiones es el que está produciendo la tracción o los desgarros, que son los que hay que sellar con las cirugías. También hay que aplicar láser en algunos casos y una cosa importante es que normalmente al terminar la cirugía hay que dejar algún tamponador interno, significa alguna sustancia que desde dentro mantenga la reaplicación que hemos conseguido en la retina durante la cirugía, que la mantenga los días siguientes para que la retina consiga una adherencia firme a las capas internas del ojo. Existen muchas patologías que pueden ir asociadas a desprendimientos de retina, pero quizá una de las más importantes son los pacientes miopes, porque tienen algunos factores predisponentes, son ojos más grandes, tienen la retina, por decirlo de una manera, más estirada, entonces de manera que tienen más factores de riesgo. Normalmente hay unos signos que nosotros siempre explicamos a los pacientes miopes, que son el ver cuando bruscamente de repente empiezan a ver moscas volantes, hilos negros de repente de un día para otro, y sobre todo si están asociados a luces o flashes o relámpagos, porque eso puede significar que se está produciendo alguna tracción o algún inicio de un desgarro en algún lugar de la retina. Este es un paciente en concreto que es un miope en el cual le habíamos colocado ya una banda y le habíamos hecho una vitrectomía. Ha vuelto a hacer un desprendimiento de retina. Lo que hemos hecho en este caso, hemos vuelto a reabrir las incisiones que habíamos hecho previamente para la primera intervención. En principio, con la anestesia y la sedación que se le pone, no es una intervención realmente muy dolorosa, pero sí es cierto que notan molestias durante la intervención. Las cirugías oscilan en el tiempo. Un desprendimiento de retina que se haga con una técnica clásica, una cosa breve, puede durar una hora, pero un desprendimiento de retina complicado puedes estar 3-4 horas en quirófano. El doctor Vela, que estava fent treballar a la gent de l'Hospital de Torrevieja i està orgullós del seu equip. Doctor Vela, despreniment de retina, utilitzem el fantoma per explicar què és el que se desprèn i com. Bueno, el despreniment de retina, el que passa és que normalment aquestes retines són molt febles, com deia antes en la miopia, l'ull està més allargat i s'estiren totes les membranes de l'ull i poden aparèixer xicotets foraets que el que produeixen és que això, diguem que és la retina, que és una membraneta transparent que està dins de l'ull, es produeix el forat i a partir d'aquest moment es comença a soltar-se la retina. I això és el que parlaríem d'un desprendiment inicial de retina, una bolseta de la retina que està flotant dins de l'ull. És com si fos, doctor, una cortina que cau. Efectivament, seria el símil més apropiat. El que veu el malalt és una cortina fosca, completament fosca, que va baixant o pujant en el seu camp visual. Al principi això, lògicament, li alarma. És com el que tenim ara en la imatge. És com si un telo, una cortina negra, vetxera, i a més el doctor me diu que segons on està el telo del malalt, ell sap més o menys per on està el despreniment. Efectivament, en aquesta imatge que tenim ara en la pantalla,
el desprendimiento, el tenim, o sea, tenim dalt la cortina, eso vol dir que el desprendimiento está baix, porque si recordemos lo que ha contado antes, las imágenes en el ull es proyecten de forma invertida. Por lo tanto, esta persona tendría un desprendimiento inferior de la retina. Así nos preocupa siempre molt, doctor, que la gent conega els símptomes, pero también que consulte. Entén que la mayoría de estos problemas de retina no pasen desapercebuts per al malalt y que el malalt consulta. Normalmente sí, normalmente sí. Qualsevol malalt que note esa cortina, pues inmediatamente busca asistencia y es més, es una malaltia que tenim que tratar pronto. No es una cosa que tengan que operar en ese mateix moment, pero cuanto antes la operem, millor resultat tindrem. Molt bé. El defectes de refracció, la miopia com a prototipi, les seues complicacions o malalties afegides han sigut els protagonistes de la consulta. I recorda, tindre miopia o hipermetropia altes pot posar en risc la teua visió. Corregir els dioptries amb cirurgia no redueix el risc de patir malalties com el glaucoma. Vigila regularment la teua pressió intraocular. Pepe, ¿has estat a gust? Ha estat molt a gust en tu. Moltíssimes gràcies. Noto que el doctor i jo som amics i hem sigut companys a l'Hospital La Fe d'ací de València. Doctor José Belda, cap d'oftalmologia de l'Hospital de Torrevieja i membre de la unitat de glaucoma de Bisum Alacant. Moltíssimes gràcies per la seva presència avui en Hora de Salut. Gràcies a vosaltres. Demà se n'anem un poquet més baix per a cuidar dels nostres pulmons. Demà tenim consulta de pneumologia. Parlarem d'EPOC, malaltia pulmonar obstructiva crònica, emfisema, bronquitis crònica, asma i pneumonies. Demà els nostres pulmons, la seua salut, la seua prevenció, així en Hora de Salut. Avui, aprofita el dia i cuida't. I en el pròxim programa, les malalties respiratòries com l'asma, la pneumonia o l'EPOC cada vegada afecten una major quantitat de persones, especialment ancians i dones, sobretot per l'augment del nombre de fumadores en les últimes dècades. Demà en Hora de Salut, consulta de pneumologia. Prevenció, diagnòstic i tractament de les patologies més freqüents dels pulmons.